Bé, hola, bona tarda. Jo sóc Antoni Llurba, sóc divulgador nutricional. La informació que us vull donar justament és molt complementària amb la que ha parlat el doctor. És una informació que desenvoluparà o desenvolupa el plantejament del curs que farem patrocinat per l'Associació de Bipolars a partir de setembre de temes nutricionals. Serà teòric i pràctic, sobretot pràctic, en el que aprendrem o perfeccionarem, perquè no es tracta d'aprendre, sinó també de perfeccionar, que molta gent ja sap del que estarem parlant, com alimentants, de manera que aconseguirem que la quantitat de medicació que tinguem que prendre i els efectes secundaris de les mateixes baixin d'una manera interessant, depèn de la fisiologia de cada un. Però, almenys, la neteja dels filtres que diem nosaltres, és a dir, del fetge, del ronyó i dels intestins, aniran a la baixa, per la qual el metabolisme es posarà al seu lloc o es va posant al seu lloc i aquests índexs de greix es van posant d'una manera natural i sense necessitat de medicament. En altres paraules, la medicació la traiem del mateix nutrient. No estem inventant res, no estic inventant res. El títol del taller és Guanyem-li terreny el trastorn bipolar amb una alimentació sana. L'han preparat la meva dona, que és psicòloga, i jo mateix, des de la meva experiència com a bipolar. Fa 4 anys que l'estic fent. El vaig començar per un tema simplement de voler menjar sa, però de mica en mica vaig anar investigant per intuïció i vaig arribar a que una vegada estem sants, equilibrats, que el mateix sistema ens porta, si anem aportant una sèrie d'aliments més especialitzats, el nostre organisme és capaç de processar i de trobar la serotonina, el tripòfan, tota aquesta sèrie d'hormones i d'ingredients tan necessaris per trobar l'equilibri mental. Bé, el curs serà d'una part molt teòrica, en el que ens hi hem de basar, però curta, amb missatge, perquè el que hem de fer és tractar cada un dels mòduls que comporta la nutrició sencera del que és l'equilibri alimentari, portals de terme. Llavors farem monogràfics parlant dels cereals, parlant dels hidrats de carbó, de les proteïnes vegetals, també de les animals, perquè també n'hi ha. Parlarem de les vitamines, parlarem dels minerals, parlarem dels aliments que cal evitar i parlarem dels aliments, ja que els evitem, com substituir-los. No estic parlant de coses rares. El que farem serà parlar una miqueta en aquest curs de les diferents línies que hi ha, com ha dit el doctor, i com sabem dins de la societat, línies de dietes i de règims, uns dedicats a les calories, els altres a no sé què, a productes químics. No, nosaltres estem amb una línia que és la sana, és molt senzill, és la mediterrània. La mediterrània, però l'antiga, no la que ens venen ara actualment, que està plena de productes que ens acaben de contaminar el cos i que potencien encara més els efectes secundaris de certs medicaments. Aleshores, del que estem parlant és de la cuina mediterrània, però li donarem uns tocs holístics i uns tocs orientals que acaben d'ajudar-nos a fer comprendre, dins del que és la filosofia meditativa oriental i l'analítica occidental, on podem arribar en aquesta meravellosa eina que és el cos humà. Llavors buscarem, us ensenyaré bases fisiològiques. No és que aquest que mengem perquè mengem, perquè crec que el que hem de fer és crear consciència del que fem en el nostre cos. A partir d'aquí podem controlar la part psíquica i la part psicològica i la part física. Exposarem el per què des del punt de vista de la fisiologia humana, el per què tenim les dents d'una manera o d'una altra i el per què els aliments que necessitem són més d'una mena o d'una altra, el per què l'aparell digestiu tan necessari per l'absorció dels aliments és d'una manera o d'una altra, i en el cas humà ens hem d'alimentar d'una manera o d'una altra.
buscarem l'equilibri. Hem parlat d'equilibri, que és elemental en tots els aspectes, perquè depèn de com mengem, tindrem unes reaccions unes altres. Aquí entra bastant el tema oriental, el que en diuen el yin i el yang, el que nosaltres diem el positiu o el negatiu. És a dir, tot un polo busca l'altre. No hi ha equilibri. El que hem de buscar és algo moderat. Doncs bé, dins de la cuina mediterrània hi ha una línia d'aliments moderats que ben combinats i ben portats i ben cuinats ens aportaran els nutrients amb les qualitats del que hem parlat. Llavors, l'equilibri és elemental, algo tan simple però complicat com és els salts de la glucèmia, el que parlàvem de l'insulina, del per què el pàncreas de sobte quan troba els sucres monosacàrids actua d'una manera i quan són els polisacàrids és d'una altra. M'explico, és a dir, quan és monosacàrid, és a dir, el sucre refinat, els dònuts, la bolleria industrialitzada, què ens fa? Ens aporta una quantitat de glucosa brutal que el pàncreas ens dispara la insulina de manera que el controli i això ens fa un salt, perquè quan ha tret tanta insulina la glucosa s'acaba i crea un salt demanant més glucosa i més insulina a la vegada. Què passa? Si, per què? Perquè som de combustió ràpida. Si el que ingerim són sucres polisacàrids, la digestió és rapidíssima. Llavors la insulina va molt poquet a poquet i es va digerint i es va metabolitzant. Això va directament en l'estat anímic. Aquesta ansietat que tenim els bipolars va desapareixent. No hi ha aquests salts. I es va metabolitzant. Llavors hi ha més temes d'equilibri que evidentment els anirem desenvolupant. No estem tampoc inventant res. Si us fixeu, aquesta piràmide és la dieta mediterrània, ni més ni menys. A més, està indicada per la OMS, l'Organització Mundial de la Salut. Ja fa bastants anys que està al mercat. El que passa que les influències, anem a dir, de la indústria farmacèutica i de la indústria alimentària han fet que el ser humà al final s'alimenti d'una manera que teòricament és sana però està plena de conservants, d'additius, de pesticides i d'una sèrie de components que, com he dit abans, ens castiguen a l'organisme. Bé, les proporcions les estudiarem, els anirem treballant. Veieu que els cereals formen part molt important de la base i en canvi les carns estan dins de la dieta, però és del que menys hem d'abusar. En aquest curs el que farem serà conèixer ben bé, tornarem una mica el pas enrere per tirar endavant, conèixer què són els cereals integrals, és a dir, substituirem tot el refinat, ho passarem a integral, sabrem com cuinar-los, sabrem quins són, què aporta cada tipus de cereal. També de la manera que està presentat al mercat, quins són els bons i quins són els que hem d'evitar. Quan veieu aquestes fotos direu, i l'Antonio perquè porta fotos del que ja veiem cada dia i coneixem. Evidentment és cuina mediterrània dura i pura, són els llegums. Però bé, quina diferència hi ha? Doncs que aquestes llegums són ecològiques. És important que anem passant el concepte refinat i el concepte, perdó, integral i el concepte ecològic. Per què? Perquè el que no és ecològic aporta el que hem dit abans, una sèrie de molècules i d'insecticides, de plaguicides i de components químics que el que fan és justament taponar el sistema de filtres que abans hem parlat. Bé, els reconeixerem, mirarem, parlarem també de les verdures ecològiques, les analitzarem, les treballarem, mirarem que no tenen res a veure amb els soldadets de plom que trobem a Mercadona, per dir un mercat, per dir una línia. Veurem la diferència de color, de textura, de sabor, aprendrem a cuinar-los, el mateix amb les fruites, i passarem un nivell una miqueta més alt i posterior a substituir, si es vol, no és necessari però és recomanable, i més en el nostre cas que hem d'afinar el més possible, el que farem serà anar substituint les proteïnes animals per les vegetals. Estem parlant del tempeh, que segurament us sona, o del tofu, que sona més, o bé del seitan. Hi ha plats deliciosos i que formen part d'aquest sistema. També parlarem de les grasses. La manera de cuinar és no grassa,
els sofregits mediterranis de l'època no eren els que s'han anat transformant en el temps, es fan amb olis de primera pressió en fred, és important que sigui de primera pressió i en fred, perquè la calor canvia la composició química de l'oli, i quan diem primera pressió és que no hi ha l'aportació de químics que la indústria aporta per poder treure-li més suc a l'oliva. Llavors, a més, a Catalunya tenim uns olis de primeríssima qualitat que hem de gaudir d'ells i treure-los el màxim profit nutritiu. Quan parlem d'olis, també parlem dels procedents de les llavors. Per nosaltres les llavors són unes partícules nutritives elementals. Per què? Perquè estem processant la manera d'ingerir les grasses que necessitem. Estem parlant de l'omega 3, de l'omega 6, també parlem de minerals, de vitamines, de manera directa. És en les dents que els xafem i no hi ha cap procés, no passa per cap fàbrica, no hi ha manipulacions. És directe, perquè a més cuidarem de comprar els ecològics. Pal i els bolets, evidentment, els grans bolets que tenen unes qualitats terapèutiques a través dels minerals i les vitamines molt importants. Les carns i els peixos. Evidentment, fixeu-vos la vedella o la vaca que tenim aquí, preciosa, en els seus metres quadrats de terreny que té que tindre i que, evidentment, està criada com Déu mana i sense menjars que no siguin de tractament biològic. Aquesta carn sí és recomanable, més poc, o sigui, no tantes vegades com normalment es fa, una vegada a la setmana, potser cada 15 dies, que és el que feien els nostres antics parents que menjaven la crema de la dieta mediterrània. Estem parlant de dues generacions enrere, o d'una, eh que sí? Llavors, el peix té... Parlarem del per què del peix, per què millor el peix que la carn, per què més colesterol o menys colesterol, com menjar-lo, què evitar, com comprar-lo, com diferenciar el de piscifactoria del real. El de piscifactoria és un tros de nutrient, dic tros perquè no és peix, té forma de peix, però està alimentat amb hormones, està alimentat amb antibiòtics. Per què? Perquè per metro quadrat d'aigua que hi ha de peixos és tan brutal que si no se'ls protegeix es fan malalts entre ells mateixos, i l'alimentació són pinços i són artificials. Llavors sabrem diferenciar-los i sabrem cuinar-los bé. Tota aquesta part que ara us explico, sembla que hi hagi molta teoria, però els mòduls que hem pensat la Mercè i jo són molt didàctics, són molt ràpids, la part teòrica, perquè el que val és la pràctica, i la pràctica la farem no amb un show cooking que potser en farà algun jo per introduir el tema, sinó des de la participació dels interessats. Buscarem i tenim un local en el que formarem petits grups de 4 o 6 persones segons els interessats que hi hagi, amb una cuineta de 2 fogons. Muntarem un equip de cuina per cada equip, valgui la redundància, i cuinarem junts. Jo us proposaré les receptes, el perquè de les receptes, quins efectes terapèutics tenen cada recepta, i els practicarem junts. Quan estic parlant en aquesta seguretat que veieu, és des del punt de vista de divulgador. No és el que us estic dient, no és que ho digui jo de per mi. És collita de la meva investigació i de l'apoio de diversos professionals en aquesta línia. A darrere nostre, a part de que la meva dona és psicòloga, tenim un doctor especialista en nutrició, que és el doctor Jorge Pérez Calvo. Aquest doctor és el que m'ha facilitat molt dels coneixements dels que us passaré, i les receptes són pràcticament fetes per ell. Tenen tots un equilibri, o sigui, els menús que farem tenen un equilibri global, no és que descompensem res. Farem els que els interessi un tema de transició, no canviarem de cop i volta el sistema que ens alimentem ara, sinó ho farem d'una manera lògica i conseqüent. Però ho farem equilibrada i pensant que no ens deixarem cap nutrient pel camí. També ens apoyarem en mòduls d'una manera divulgativa. Aquesta la faig jo personal i la trec de llibres que estan a l'abast de tothom, després a veure quins són, i el que farem serà
veure com la filosofia, la fisiologia, perdona, i l'anatomia humana és un miracle. És un miracle i no anirem més a lluny que analitzar que des del cervell nosaltres el que fem és controlar els diferents òrgans o grups d'òrgans perquè funcionem com a persones que som. Bé, doncs en aquest cas el que ens interessa és el cervell i el sistema nutritiu, és a dir, l'aparell digestiu. Parlarem amb un mòdul just del sistema digestiu i el títol digerir bien para vivir mejor. Bé, cada persona té un sistema digestiu diferent a l'altre. No tots es reacciona d'una manera directa e igual respecte a una alimentació. Però, en cas de detectar, com que estem parlant de temes naturals, en cas de detectar que el sistema digestiu en sigui una mica difícil, com és el cas del vostre fill, doncs s'ha d'entrar en més profunditat, evidentment, i anar a mans de doctors molt especialitzats. No oblidem que jo parlo sempre des de la divulgació i des de la meva experiència personal. Però, per acabar de fer conscients de com ens alimentem, el que farem serà estudiar d'una manera lleugera i a un nivell de, anem a dir, de l'antic sisè de batxillerat o d'ATS, de primers d'ATS, de què està compost el sistema digestiu, de quina meravella tenim en el nostre cos. Per què ho fem? Perquè estiguem conscients de que l'alimentació, depèn de com la fem, depèn de com la practiquem, té un efecte o un altre al nostre cos. I el que ens interessa és absorbir la màxima quantitat de nutrients. No és el mateix menjar que alimentar-se. Ens hem de nutrir. Llavors parlarem del sistema digestiu des de la boca hasta l'anus. L'entendrem que l'estómac, tal com es divulga avui dia ja amb professionals molt adelantats, que el cervell, perdó, que l'estómac és un segon cervell, que és capaç de treure de l'alimentació les hormones i les partícules que ens ajuden a estabilitzar tant el metabolisme com el tema del control de la serotonina i de tot el sistema que influeix en la nostra malaltia. Veurem a cada part del cos què es processa, de quina manera es digereix, quines parts, com i què. I a part del sistema digestiu agafarem, encara que hi pertanyin, agafarem i estudiarem el fetge, la vesícula biliar i el pàncreas més específicament perquè és allí on a nosaltres ens castiguen més les medicacions i és allí on podem ajudar els nostres òrgans a depurar-los i que ens treballi millor la medicació que ens toqui prendre i la nutrició que fem per buscar l'estabilitat. Bé, el fetge el presentarem com és, com treballa, el pàncreas el mateix i la vesícula biliar el mateix. Parlarem del procés enzimàtic elemental per poder arribar a tota aquesta capacitat nutritiva que té el cos. Sabrem que és una enzima, sabem les que tenim, sabrem les que necessitem adquirir d'on i com i en quins moments, i parlarem de la relació que hi ha entre el fetge, per exemple, els diferents òrgans afectats, i el cervell i altres òrgans afectats nostres. Aquí justament ve la part de la cultura més aviat oriental. Per exemple, nosaltres tenim un símptoma molt evident, i és que quan tenim algun trastorn ens canvia la veu, la majoria. Bé, doncs aquí ja apliquem un criteri oriental que és molt lligat a l'acupuntura, que són els dels xacres i els dels meridians. Doncs bé, just els orientals han trobat que hi ha una relació d'un meridià que passa pel fetge i per la gola. Quan està afectat el fetge, no és casualitat que ens expressa i ens avisa a través de la gola. També el fetge no està aquí, en aquest costat i sota el diafragma per casualitat. Déu, quan el va fer ben fet aquest cos. Quan nosaltres necessitem, estem ansiosos, també respirem amb molta més ansietat. És que el que estem fent és fer massatges al fetge. Tot això és cultura oriental. A la millor sona una mica o gens, però crec que és interessant fer-li una observació per tindre consciència del que estem parlant i del que estem fent. Bé, doncs el que us deia, quan nosaltres tenim, per exemple, un filtre d'un cotxe que està ple de pols i el volem arreglar, doncs el que fem és
remenal i expulsar-lo i passar-li hidràulic coses, no? Doncs bé, en els aliments el que estem fent és a nivell químic netejar-lo i amb el diafragma el que estem és sacsejant-lo i l'estem modificant perquè es pugui regenerar. Bé, també parlarem del sistema nerviós, evidentment. Aquests mòduls, aquests dos primers que he parlat, han sigut per arribar al sistema nerviós. Perquè, clar, si el que estem estudiant és com ens alimentem a nivell de cèl·lula, les neurones no són més que cèl·lules especialitzades. Primer veiem com les alimentem i després anem a veure les neurones com són, com treballen, el cervell, les diferents àrees que té i com actua. Mirarem de desenvolupar també, mirarem de veure com els aliments actuen en els neurotransmissors, les sinapsis, com es millora a través de la neteja, tot el sistema de la depuració del que estem parlant, i al final arribarem a el que hem dit al començament. Aquesta taula ens està dient d'una altra manera, no com l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, sinó com a un criteri d'uns psiquiatres i d'un cuiner especialitzat que també l'estem divulgant i que ens diu que de carn i de dolços molt poquet, sí, però molt poquet, en canvi de cereals i de vegetals moltíssim. Aquesta és una altra manera de veure la piràmide. Bé, tot això no vol dir que tots coneixem la cuina mediterrània, no vol dir que cuinem coses que no siguin apetitoses, evidentment, menjarem i aprendrem a fer plats com coses amb beixamel, canelons, farem postres, farem dolços, però els farem d'una altra manera i també molt apetecible. Tots seran amanides perfectes, sopes i inclús algun còctel nutritiu. Bé, us ho dic perquè no ens creiem que l'alimentar-nos bé volia dir que ho hem de passar malament, al revés. Com diu un amic meu, molt bon cuiner, la cuina és la imaginació del poder. En les eines que aprendrem entre tots en aquest curs, no solament sabrem trobar els aliments adequats a les nostres necessitats, sinó que a més en crearem de nous. Bé, tot això que us ho estic dient, aquí veieu d'on ho trec per divulgar, us ho he dit una mica, el doctor Jorge Pérez Calvo, però també la doctora i química Olga Cuevas, que segur que heu sentit parlar d'ella. Jo m'he informat al seu institut professional sobre nutrició oriental. També estem aquí no ho veig perquè està molt petit, deixeu-me mirar, l'Hiromi Sinya. Aquest senyor és un japonès que és el que va inventar la colonoscòpia i l'endoscòpia. Hi ha un llibre fenomenal que és l'Enzima Prodigiosa, justament el que tenim aquí, que és un dels que té doble mentalitat perquè treballa 6 mesos als Estats Units i 6 mesos al Japó i ens explica les seves experiències com a doctor i com ha arribat a que tot el que estic, o sigui, és al revés, tot el que estic dient és a través d'aquestes lectures que us ho traspasso i que a la vegada us invito a llegir-les. Bé, la doctora Perla Kalimann és la psiquiatra argentina que divulguem i que és la que ens aporta els últims plats que us he ensenyat i l'últim triangle o piràmide amb el tema nutricional. L'Odil Fernández també és molt interessant, encara que toca el tema del càncer, però ens arriba de refiló a nosaltres perquè també està aplicant per curar aquest sistema. El mediterrà antic, ni més ni menys, el real. Bé, em sembla que no em deixo gaire cosa més. Dius que hi ha un llibre molt interessant al final, que no té res a veure amb la cuina, que és del Viktor Frankl, que és L'hombre en busca de sentido. També el recomano perquè hi ha vegades que els bipolars doncs arriba un moment que entre depressió i tal, doncs arriba que no saps massa per on vas. Doncs aquest llibre filosòficament ajuda a trobar sentit i a mi personalment és el que m'ha llançat a investigar i a poder compartir amb vosaltres si us interessa aquesta experiència. Qualsevol pregunta, doncs estem oberts a el que vulgueu. Gràcies per escoltar-me.